Arròs Montsià patrocina aquest espai. I moment ara per la previsió meteorològica després d'una nit de pluges. Albert, què tal, com estem? Hola, què tal, Sílvia? Ja per fi pluges que tocava rebre aquí a les Terres de l'Ebre. Repassem alguns registres. Quan veiem aquestes imatges de Joan Durà en la nit del Tebre, la pluja es mesclava en el vent, pluges de 15 litres i mitja al Parc Natural dels Ports, 14 i mitja a Ascó, 14 a Benissanet, 13 al Lover, 11 a Gandesa o 9 a Sant Jaume d'Enveja, ben a prop d'aquí de del Tebre. Van ser alguns dels municipis on més precipitació van registrar, una precipitació que això sí, no s'ha notat, per exemple, en aquestes imatges d'este matí del pantà d'Ull de Cona. També repassem les temperatures, que avui sí han sigut força més fresques. De fet, la nit, ja ho veuen, en mínimes que han estat entre 8 graus i mig i 12 a l'interior i fins a 15 i mig la mínima d'Amposta. En canvi, les màximes han estat entre 15 i mig del Parc Natural dels Ports i entre 20 i 23, 24 graus a les zones poblades del territori. De cara a aquesta tarda el que tindrem serà sobretot encara els avisos per fort vent que podria bufar en zones exposades de fins a 50 a 60 km a la mar, 80 km per hora en zones de muntanya i l'onatge que ja s'aniria calmant a la mar. Tot això en uns avisos que estarien activats fins a les 6 de la matinada de demà dissabte, on parlaríem en general d'un ambient assolellat al conjunt de les Terres de l'Ebre. Potser a la Terra Alta i en punts de la Ribera d'Ebre apareixerien alguns núvols alts durant la jornada, però que ben plegat serien ben poca cosa, seria una pinzellada. Temperatures que anirien clarament a la baixa, en mínimes que estarien entre els 10 i els 12 graus i unes màximes que amb prou feina superarien els 22, la previsió per Tortosa. El vent que continuaria bufant en certa força pel matí de mestral, la tarda giraria a ponent i la mar també tendiria a remetre de la mar de fons en forta maror del matí a la maror de la tarda. Ja de cara a la jornada del diumenge, el que parlarem serà potser d'una mica més de nuvolositat i no descartaríem entre la nit del diumenge i la del dilluns alguna gota, alguna mica de precipitació. De fet, ho veurem a continuació en l'evolució de l'isobàric. Entre el dissabte i el dijous haurem d'estar atents a aquesta borrasca que apareixerà pel sud-oest de la península, que ens podria portar algunes precipitacions de cara a aquesta nit de diumenge a dilluns. I durant tota la setmana anirem tenint el pas de borrasques que ens aniran donant algun ruixat aquí i allà, especialment durant la nit. De fet, ho veiem en l'avanç de previsió, com tindrem aquestes pluges del dilluns, que seria el dia potser més inestable, i entre dimarts i dimecres, i entre dimecres i dijous també, de cara a les nits tindríem alguns ruixats. Ruixats que són molt benvinguts, evidentment, i que ja marquen l'arribada, com dèiem, durant tota la setmana de la tarda. Gràcies, Albert. Bon cap de setmana. Igualment.